Bon dia a totes i tots, benvingudes i benvinguts a aquesta trobada de taula jove contra el malbaratament alimentari. Avui un dels objectius és compartir i, per altra banda, intentar amplificar una mica la vostra vivència més enllà del vostre entorn. Que totes i tots nosaltres podem cada dia canviar una mica el món. I d'això va treballar contra el malbaratament alimentari. Les pèrdues alimentàries són tots els aliments que han pogut ser consumits i no han sigut consumits per la població. Només amb una quarta part del menjar que es malbarata es podria erradicar la fam en el planeta. En el món, un de cada 3 aliments que es produeixen acaba a les escombraries, del camí del camp a la taula. Volíem veure quines eren les causes de que no s'haguessin menjat tot el menjar. Difondrem el nostre projecte a través de pòsters, posant el vídeo a les classes. Una de les altres activitats que també estem preparant és un Kahoot amb una aplicació que es diu Blocket, que pensem que és una manera més lúdica d'ensenyar als alumnes. L'objectiu d'aquests cartells és informar a tot l'institut d'aquest tema tan important d'una manera gràfica i senzilla. Jo penso que tu pots fer moltes xerrades explicant-ho, però fins que no ho veus com físicament tot el que comporta això, no és quan dius vaig a canviar-ho. Aquí a Viladecans el que farem serà muntar amb espigoladors una recollida al camp. A través de totes aquestes accions, el malbaratament alimentari arribarà a molta més gent, que és l'objectiu del Pacte pel Clima, i això ha estat possible gràcies a la implicació de tot aquest jovent que ha definit les accions i les ha plantejat i les ha dut a terme de manera molt efectiva i, per tant, esdevenen un agent clau del Pacte pel Clima i motor de tota l'acció que s'està duent a terme a nivell de municipi.